àrea del cervell sense funció, altre subjugat, narrat pel teu discurs. Em torno a saber palpant a la barba el bigot incipient que deixes créixer insegur. Me'n passo les rèpliques malcarades que arregles envasades i em fan coàguls als pulmons. 2. M'he arrencat les còrnies per no veure la massacre, però els cossos s'acumulen. Matèria sòlida, d'espessor incerta, rostre hieràtic, figura torta, perquè tu l'has deformat. Amalgama de fluids, tripes, ventres extirpats, poses torçuts, ulls bornis, pensament descompost, llengües derrocades, anus penetrats, vista cansada, fetges afartats, goles rendides, esòfag, tossut en juliana, parpelles serrades, iliopsoes, tallats en diagonal, somnis, posats a maserar, ungles exaurides, hipotàlems rebentats, explotades fins a exaurir existències. Injúria. Soc en la segona fase del dol, elevada a la 13a. Tota la meva psique et vol trencar. Dolen més els buits dels talls, simulacres, bancs de mentides. El verb es declara infecund, el primer a caure és el mite. Què legitima ara l'etnocidi? Eliminar el pur, primitiu, diàfan, veja, transparent i genuí, i fer-nos mera paràfrasi. La destrossa indiscriminada d'esperits també és assassinat. Si la puresa t'interpel·la, l'has d'eliminar. Vomites universalisme, caram, quina paradoxa. Però l'ús del femení genèric no enganya i els teus mots no ens representen. Et vaig ser altre. Avui, perna amputada, encarno el delicte frustrat. Però l'extermini no prescriu i segueix sent tentativa. Tard o d'hora hauràs de comparèixer. Hauràs de comparèixer davant el palpís que creies haver deixat enrere. Les meves germanes es llevaran de terra i tornaran a vestir la pell i es buidaran de tu. Seran elles els enzims que et degradin. Érem civils desarmats i sense sostre. Ara som contradiscurs. Quants etnocidis més estem disposades a silenciar?